Benvinguts i benvingudes a Una finestra a la ciència, el programa de Vox Uchi Ràdio en el que abordem l'actualitat investigadora del campus castellonenc. Avui ens acompanya Sergi Selma Castell, professor associat del Departament d'Educació, qui a finals de setembre va obtenir el grau de doctor amb la tesi Paisatges històrics, patrimoni i didàctica, les sèquies i les hortes del Tribunal d'Aigües de València, dirigida pels professors Carles Rabassa de l'UJI, i Enric Guinot de la Universitat de València. Bon dia, Sergi, què tal? Bon dia. Molt bé en primer lloc, voldríem saber per què, per què vas triar aquest tema per a la teua tesis doctoral. Doncs suposa que és com la majoria de temes. Eh, quan estàs acabant la teva formació, eh, i en el meu cas, quan estava acabant la llicenciatura, mm, vaig anar especialitzant-me en història i arqueologia medieval i en concret en la construcció de paisatges agraris. I, i a més m'interessava, m'agradava molt el món islàmic, per tant, i són dos factors al nostre país pues és una, un, un còctel que ens du necessàriament a parlar dels orígens de la majoria dels nostres sistemes hidràulics, dels espais d'irrigació, ja siguen els del litoral com els de qualsevol vall de l'interior. I, per tant, eh, era un tema que el teníem a casa nostra i, i que ha influït bastant en el que és inclús la, el propi taranà del, del, del poble valencià. Per tant, era una cosa que, que em, venia, em venia de gust. Són paisatges històrics. Eh, quan grates un poquet en aquests paisatges històrics, te n'adones que a més estan plens de construccions, d'elements que s'articulen, que estan interrelacionats, que a més a més responen a una manera de fer, a una manera de treballar, que és, diguem-ne, la... vinculat, si vols, a, a partir d'un eix vertebrador que és la cultura de l'aigua. La cultura de l'aigua a casa nostra és dir, eh, és dir tot. I, I a més a més, te n'adones, quan, eh, quan estàs ja cap ficat en, en matèria, que a més a més això té una gran capacitat explicativa, explicativa dels processos històrics, d'explicar-nos i de parlar-nos, té l'habilitat de parlar de la gent, de les cultures, de les civilitzacions que s'han succeït a casa nostra. I per tant, dic, eh, bé, eh, això és, això és el que vull fer, no? Parlem de paisatges històrics, parlem del patrimoni que és el llegat que s'han anat dissant aquestes cultures i després l'altra part important era com ho expliquem, com ho fem arribar això a la gent a la gent en general, però sobretot a, als nostres estudiants, als que tenim a les universitats i als que tenim després també en les escoles i en els instituts. I per tant d'ahir que parlarem de didàctica, de, els tres puntals que té la tesi. Sembla molt complexa, no? bueno, què, què característiques has, has trobat per, eh, en el paisatge, en les hortes històriques valencianes? Què trets le, les definirien? Hi ha una cosa per a mi que és fonamental, i és que les nostres sortes històriques són un veritable palimpsest, on nosaltres podem trobar la petjada, les emprentes, de totes i cadascuna de les cultures i de les civilitzacions que s'han succeït. És dir, per tant, podem parlar de processos històrics, podem veure com ha evolucionat el nostre territori al llarg de la història, però al mateix temps, com estem parlant del llegat que ens han deixat aquestes cultures, podem dir que els nostres paisatges són veritables paisatges culturals. Per tant, a partir d'ahir, eh, el, que, el que veiem és que hi ha unes possibilitats immenses, ja que ens parlen dels processos històrics i que ens parlen de les societats que van viure, i per tant, de la interacció que va haver entre les persones i el seu entorn, ens permet eh, unes capacitats didàctiques i explicatives immenses. I és ahir on volíem nosaltres posar. Si vols a tall d'exemple, eh, hi ha dues coses fonamentals. Una, eh, que ens parla, per exemple, de la sustentabilitat. És a dir, quan tu analitzes els nostres paisatges històrics, veus com la interacció que ha hagut entre les societats al llarg de la història i el seu entorn ha sigut de respecte mutu, d'aprofitar els recursos, però aprofitant els recursos sense esquilmar-los. Només quan arribem a un segle XX en el qual hi ha una, una altra sèrie de factors, es produeix i ja no allò que diríem un ús de l'aigua, per exemple, perquè estem parlant de la cultura de l'aigua, estem parlant de l'aigua i la seva utilització per transformar el medi, ja no tant d'un ús com d'un abús. I, I tot i així ha estat capaç la pròpia natura inclús de, de reajustar eh, i ser abús, no? I la societat se n'ha adonat de, de que no podíem avançar per aquesta línia. Doncs, això és una, un, element, per a mi, fonamental. L'altre, que a hores d'ara, i avui en dia, disposem d'un llegat patrimonial sovint eh, invisible, dir, no som conscients del que tenim, no som conscients dels nostres paisatges i de les construccions que en formen part d'aquests paisatges, i que tenen unes grans capacitats per a que la gent desenvolupi habilitats i la gent desenvolupa, a més, una consciència ciutadana i, a més, estigui interessada pel que ha estat les restes de les generacions passades. Jo crec que és tot i ser cúmul de, de circumstàncies el que fa que, d'alguna manera, els nostres paisatges històrics, que, torna a dir, són paisatges culturals, siguen un dels elements, en aquests moments, més adients per treballar tota una sèrie de qüestions en el món educatiu. En els paisatges que tenim Tu has estudiat més més l'horta valenciana, imagina la zona de de València, però el paisatge és és similar o té trets similars a les províncies de Castelló i d'Alacant? Ui, em permetràs que no ara digui que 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 és que és, eh, que és lo contrari i i un, un poc és això, és a dir el, el fet de l'objecte principal o el subjecte principal de de la tesi, no deixen de ser les hortes i les sequies del Tribunal de les Aigües de València, però he de dir-te que és el, el punt final. Eh? Hem arribat a, a plantejar aquest subjecte per a la tesi perquè prèviament eh, hem tingut l'oportunitat eh, de treballar durant molts anys en, eh, en la reconstrucció del paisatge històric de moltes parts del país. Eh, jo he recorregut de dalt a baix eh, gràcies a alguns projectes d'investigació en els quals he, he col·laborat eh, i hem estudiat les principals sortes de, del, del país, eh, aquelles vertebrades per grans sèquies, com poden ser les de l'Horta del Millars, com pot ser la real sèquia de Moncada o la, la, real, eh, la sèquia real de, de del Súquer, inclús eh, les sèquies del, del Vinalopó, gràcies a un projecte que teníem que es deia, eh, justament i, i de forma, eh, jo crec que emblemàtica, Camís d'aigua, el, paisatge, el patrimoni hidràulic valencià, que finançava la, la Generalitat Valenciana, i després de veure totes les circumstàncies i també progressar en el que és, o la maduració del tema i de la investigació, vam decidir que es quedava una assignatura pendent, que era eh, les grans hortes de, del tribunal. Allò que es coneix com l'Horta de València i que a més té un, un element emblemàtic al capdavant com és el Tribunal de les Aigües, que és patrimoni material de, de la humanitat. És a dir, que el nostre paisatge, el nostre patrimoni ja no és nostre, sinó que damunt és de tota la humanitat. I creiem que, que hi havia que afrontar eh, i ser repte. També és una horta, val a dir, que malauradament bastant eh, malmesa I, i creiem que era vital arribar abans que eh, la destrucció fos ja, ja total Mm, perquè és una ciutat que creix eh, de forma des, eh, desproporcionada i, i anar acabant un poc amb, amb aquest paisatge. Molt bé. Bueno, i parles en la tesis també que n'hi ha un, un... I ara també estaves parlant de que n'hi ha un, un patrimoni material i immaterial. Què tipus d'elements d'aquest de, patrimoni has trobat? És a dir, que què tipus d'elements de eh, conformen aquest patrimoni que la gent puga, puga de identificar, no? Això ens acostuma a passar. Eh, després volem sempre destacar aquelles coses més significatives de, del que tenim davant. Jo diria que l'element el, més, més emblemàtic de, del que hem estudiat és precisament tota l'horta. Per què? Perquè l'habilitat o, o la característica fonamental que tenen aquests paisatges històrics és que formen un tot. No, no podem entendre ninguna de les construccions que després hi trobarem dins sense eh, articular-les en tot el conjunt. És a dir, eh, si vols exemples eh, clars, pues, eh, nosaltres podem trobar construccions que permeten la captació de l'aigua, els assuts, eh, construccions que ens permeten la distribució de l'aigua o la circulació de l'aigua, com les sèquies, les els aqueductes que potser ens permeten salvar algun desnivell geogràfic, al els partidors, partidors que permeten la distribució proporcional de l'aigua entre unes zones i altres, i, i podem trobar construccions com eh, els molins, que el que fan és un aprofitament energètic de, dels recursos, però tots ells, d'alguna manera, tenen sentit en tant en quan estan articulats, no fan no entre ells i permeten eh, el funcionament de l'aigua, que és una cosa espectacular quan estàs dintre, perquè l'aigua funciona tota sola, funciona per gravetat, i arriba al racó més impensable, sense necessitar de cap eh, altre element o artilugi per a fer-la arribar. No? Llavors, veure com eh, s'ha estat capaç de crear, de dissenyar i de fer funcionar i això genera un patrimoni material i l'altra part, un patrimoni material. És a dir, una cultura, un saber fer, un saber actuar, un treballar, que s'ha transmès a més de generació en generació i això és algo que hi ha que recuperar també. Aquesta tradició oral que ens ha fet ser com són i ens ha fet eh, tindre una manera d'interactuar amb el territori com no tenen en altres llocs. Mm -hmm. Molt bé. Bueno, I mmm, com planteges, perquè al final fas un plantejament didàctic, de com aprofitar no? tot eh, aquest patrimoni cultural i... I... Efectivament, perquè els paisatges històrics tenen allò que he comentat abans i és habilitat de parlar-nos dels processos històrics i sobretot tenen l'habilitat de parlar-nos de dos nocions que per a nosaltres són fonamentals. Quan dic nosaltres parlo ja des del món de les ciències socials i sobretot de la seva aplicació a l'educació i és que ens parlen del temps i de l'espai. Són dues nocions bàsiques per anar creant l'estructura mental de, del temps, del pas del temps i, per tant, del temps històric. I això, quan comencem a parlar en, en educació infantil i en educació primària, però també en l'ESO i en el batxillerat, pues doncs és important perquè és com es va configurant la percepció i la capacitat que té el nostre alumnat d'entendre els esdeveniments històrics. Permet, a més, treballar eh, les qüestions de eh, la simultanitat, la seqüenciació, eh, els canvis, les causes, efecte, perquè eh, té també, i és eh, parlar del patrimoni, el patrimoni en l'educació, és utilitzar una pedagogia específica per la seva interdisciplinaritat, perquè és un tema que, a més, ens permet eh, endinsar-nos en la història d'una forma particular, no com fins ara fèiem que per estudiar la història sembla que hagin de passar d'una època a una altra i conèixer amb profunditat cada un d'aquests moments. La utilització del patrimoni en l'educació es permet fer allò que en diem unes línies diacròniques, uns eixos transversals. De tal manera que a partir d'elements eh, molt concrets, com pot ser qualsevol d'aquestes construccions que abans estaven comentant, nosaltres podem veure com han estat els canvis que s'han succeït al llarg del temps. O les modificacions que han anat introduint cada una de les cultures. I es permet parlar d'aquestes cultures en tant en quant han fet una incidència sobre el nostre territori, que és molt important, perquè aquesta incidència, que no és allò teòric que podíem estudiar abans de les cultures o de les... En aquesta època, la societat, l'economia... No, no. Estem parlant d'algo real, és a dir, la, la interactuació d'aquesta societat en el nostre medi, que a més a més ens ha perdurat fins avui en dia. És a dir, estem parlant d'algo tangible, no d'allò que aprenguem de memòria les coses. No, no, podem ixir al camp, els nostres xiquets i les xiquetes poden fora de les escoles i veure en persona què és el que fa cada una d'aquestes cultures. Per tant, tenim el material a l'abast. Només cal que sapiguem articular un poquet en aquests processos d'educació. I integrar-lo, no? Integrar-lo, correcte. Molt bé. Doncs eh, mos acabat el temps, sempre és molt més lleuger parlar d'un tema molt agradable no? i molt interessant i i ja hem acabat en, amb el programa d'avui. Doncs Moltes gràcies, Sergi, per vindre fins a sí i explicar-nos això. I t'esperem quan facis unes altres investigacions, també sí. per a que contes. Doncs jo agraït de vindre perquè entenc que una cosa és fonamental per als investigadors i les investigadores, i és que hem de tenir en compte, no tancamos en la nostra Torre de Babel, fent les nostres publicacions en el món acadèmic, sinó que la investigació tingui una transcendència més enllà, que pugui arribar a la, a la població en general i en el nostre cas, eh, i jo que estic en el Departament d'Educació, que pugui arribar o que es pugui traslladar a, a allò que faran els futurs mestres en les aules. Per tant, eh, que la, la incidència és eh, jo crec, més, més transcendent encara. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, en el control tècnic s'ha acompanyat eh, Manuel Casany i al micròfon Mariluz Blanco. Adeu.